Ben trobats a Sintonitza Europa. Avui farem una cosa inhabitual, que és parlar d'importants sentències que ens canviaran la vida. I no parlem ja d'aquesta que ha condemnat Espanya a pagar 15 milions d'euros i 98.000 euros per cada dia que no es transposi la Directiva de Protecció de Dades de les administracions públiques. La primera és una sentència que no és del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el TJUE, sinó del Tribunal Europeu de Drets Humans, el TEDH. Recordem, el TJUE té la seu a Luxemburg i el TEDH té la seu a Estrasburg. Parlem primer de la sentència de 30 de juny de 2020 del Tribunal d'Estrasburg i parlem d'ella perquè la nostra administració, especialment la tributària, ha fet tot el possible per amagar-la sota la catifa. És l'assumpte Saquet Iglesias contra Espanya, sentència del 30 de juny de 2020, que declara que el Regne d'Espanya va vulnerar el Conveni de Drets Humans per no haver ofert una doble instància jurisdiccional per enjudiciar una sanció administrativa imposada per Hisenda a una sanció greu. És a dir, en el procediment administratiu sancionatori, les multes, diguem-ho així, han de tenir apel·lació judicial si la primera sentència no es conforma als interessos del recurrent. I l'altre tribunal, el d'Estrasburg, dona, a més, una alta clatellada i especialment la dona al Tribunal Constitucional. Sanció greu, diu, també ho és quan aquesta és de valor semblant al benefici que l'infractor pretenia obtenir amb la seva infracció. És a dir, s'ha d'analitzar pel jutjat la proporcionalitat de la sanció i aquesta obligació del Tribunal de segona instància, el d'apel·lació, és independent de la quantia. Aquesta sentència té importància extraordinària per les exagerades sancions que ha anat imposant Hisenda o l'Agència Espanyola de Protecció de Dades als pobres privats, mentre tapava les faltes de les administracions públiques, partits polítics i sindicats. Quantes sancions s'han imposat i consolidat per l'Audiència Nacional en única instància, fins i tot després d'haver-se publicat la sentència Saguet? És prevaricació el que ha anat passant? La segona resolució és una altra que estan intentant que passi desapercebuda. És la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que ha declarat que les directives de protecció als consumidors no suposen a que la normativa nacional sobre la usura, la coneguda com Ley Azcárate a Espanya, tingui valor. I així ho estableix la Sala Sisena en un acte presumpte d'assumpte C-503/20 amb data de 25 de març, en què es pronuncia sobre la qüestió prejudicial plantejada per l'Audiència Provincial de les Palmes de Gran Canària al setembre de 2020. Procediment que era contra el Banco de Santander sobre una targeta revolving amb un TAE del 26,82%. El Santander pretenia trencar aquest límit del 20% que, en aplicació de la normativa sobre l'usura, limitaven els jutjats i tribunals. Al Santander li ha sortit el tret per la culata. I, finalment, la sentència en l'assumpte C-64/20 del Tribunal de Luxemburg, que diu que un jutge, qualsevol jutge, no pot fer cas omís de l'obligació
que incumbeix a un estat membre de transposar una directiva a causa del suposat caràcter desproporcionat de la transposició, és a dir, per l'enorme canvi jurídic que suposaria la transposició. El Tribunal de Justícia declara que l'article 288 del TFUE, Tractat de Funcionament de la Unió Europea, s'ha d'interpretar en el sentit que suposa que un jutge, jutjat o audiència que, en el marc d'un procediment previst amb aquesta finalitat pel dret intern, comprova que l'estat membre al que pertany no ha complert amb l'obligació de transposar o transposat incorrectament una directiva i per això es negui a declarar en la seva sentència que el referent estat membre no ha transposat correctament la directiva. Cap ha de posar el jutge remei a aquesta situació sentenciant de conformitat no amb l'estat sinó d'acord amb la directiva. Vist el que hem vist, Europa escrivint recte amb línies tortes. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal i que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.